Hola a tothom i sigueu molt benvinguts i benvingudes a Nintendo Hypecat, la comunitat catalana de Nintendo. Si sou fans de la companyia nipona, ja sabreu que aquesta és experta en crear personatges carismàtics i amb unes característiques úniques i especials. N'hi ha que són reconeguts i respectats per tota la comunitat, n'hi ha que són exageradament odiats per tothom i d'altres que ens deixen bastant indiferents, tot i la insistència empresarial en fer-los protagonistes en diversos jocs. Però n'hi ha un en concret que, companys i companyes, és matemàticament impossible d'odiar, perquè té el privilegi d'unir tothom sota la paraula adorabilitat. I no pot ser d'altre que Kirby, la boleta rosa que disposa de la capacitat de succionar tot allò que se li fiqui per davant i adquirir-ne els poders, que va ser dissenyada per Masahiro Sakurai l'any 1992. En aquest nou vídeo, la gent de Nintendo Hype hem fet un repàs per la seva història des del seu primer joc fins l'últim de la franquícia que ja teniu disponible a Nintendo Switch. Agafeu-vos bé l'estrella i esperem que gaudiu del viatge. Som-hi! Kirby Dream Land. La icònica bola rosa de HAL Laboratory es va estrenar a una consola de la companyia de Nintendo l'any 1992 i ho va fer una plataforma que, encara ara, està considerada com una de les millors de la gran N, la Game Boy. Sí, va ser el debut de Kirby, però també d'altres enemics clàssics que encara ara acompanyen el Kirby a les seves aventures, com els Woodle Dee, Wispy Woods o el famós Rei Dedede. Amb els 5 escassos nivells de superar i una dificultat més que elevada per l'època, a l'acabar el joc desbloquearem una dificultat encara més elevada pel que els reptes estan assegurats. Va arribar a la Nintendo Wii gràcies al Kirby Dream Collection i a la 3DS a través de la consola virtual. Kirby's Adventure. Nintendo i HAL Laboratory només van tardar un any en llançar la següent aventura de Kirby i ho van fer a la NES a principis del 1993. A Europa ens hauríem d'esperar fins a finals d'any per gaudir-lo. Va ser el primer joc que va incloure les transformacions i habilitats tan mítiques del Kirby com l'espasa, una clara referència a Zelda, o la bola de foc. Per ser que era l'època de 8 bits, estava treballadíssim i va ser de les aventures més venudes de la plataforma. Però va arribar el canvi d'era al cap dels 16 bits i la glòria se li va anar aviat. Per sort, va tenir un remake a Game Boy Advance l'any 2002, anomenat Kirby Nightmare in Dreamland, i va estar disponible a la consola virtual de Wii i 3DS. Ara sí, al tenir un Nintendo Switch Online, podeu gaudir de la versió original de la NES a l'última consola de Nintendo. Kirby's Dream Land 2. El tercer joc de la franquícia es va llançar a Game Boy l'any 1995. No tenia gaires diferències respecte al Kirby's Dream Land 1 al compartir la plataforma de llançament, però va saber rescatar alguna de les millores introduïdes al Kirby's Adventure, com les portes de teletransport o el poder guardar la partida en determinats moments. Per sort, era una mica més llarg que el primer Dream Land, el disposar de 7 mons, i va ser el primer joc que ens va presentar Dark Mother, el nemesis i total de la franquícia que va acompanyar Kirby fins al Kirby 64 de Crystal Shards. Només va sortir fora de la Game Boy en dues ocasions, l'any 2012 per la consola virtual de 3DS i per un recopilatori especial de la Wii anomenat Kirby's Dream Collection Special Edition. El Kirby's Fan Pack del Super Nintendo es va posar a la venda per primera vegada a Japó el 21 de març del 1996. Als Estats Units va sortir uns mesos més tard, va sortir el 20 de setembre del 1996 i a Europa va tardar una miqueta més i el seu llançament va ser el 23 de gener del 1997, l'any següent, vaja. El Kirby's Fan Pack és un títol bastant particular perquè no és una aventura de formes única com a tal. En aquest cas van fer un recopilatori de minijocs. En total, el títol incluïa 6 jocs principals i 2 més de més petits, incloent un mode extra un cop passes els 6 primers jocs, cada un d'ells tocant un gènere de plataformes diferent i aconseguint una experiència diferent dins el gènere i que aconsegueix que sigui un títol divertit, distret i que no es faci monòton. Com a característica principal, recau en la possibilitat d'invocar un aliat amb l'habilitat aconseguida que tenia el Kirby i que pot ser controlat o bé per la CPU o bé per un jugador humà si tenies un segon mando. Per tant, aquest títol podem dir que tenia cooperatiu local.
Podeu trobar Kirby's Fun Pack o Kirby Superstar a la consola virtual de la Nintendo Wii o Wii U. El 2009 es va estrenar Kirby Superstar Ultra a la Nintendo DS, un remake del joc de Super Nintendo amb gràfics millorats i nous modes de joc addicionals. A més, afegir, com hem comentat, que el podreu trobar també en el servei de Super Nintendo, del Nintendo Switch Online, que també hi ha el joc de la Super Nintendo, en aquest cas original. I ens fiquem de ple en un d'aquells títols mítics que tanquen una era i n'obren una altra. Estem parlant ni més ni menys que de Kirby's Dream Land 3. Com tots els jocs de Kirby de la saga principal, estem davant d'un plataformes 2D de desplaçament lateral. Aquesta aventura fou llançada originalment el 29 de setembre del 1997 per a Super NES, sent la continuació directa de Kirby Dream Land 2 per a la Game Boy. El detall curiós és que aquesta aventura no ens va arribar a Europa en el format original. Aquesta entrega ens va arribar per primera vegada l'any 2009 a través de la consola virtual de Wii, i després també va arribar en el mateix format per a Wii U. Tot i això, avui en dia podem gaudir d'este títol a través del Nintendo Switch Online. Tot i ser un videojoc que no destaca per l'apartat gràfic, molt menys detallat que el seu antecessor, una de les característiques que el fan destacar en la jugabilitat és l'absorció d'habilitats, com en tots els jocs. Però en aquesta ocasió podem absorbir 8 habilitats diferents. A banda d'això, també disposem dels amics animals, un total de 6, que ja hi havia en Kirby Dream Land 2. Combinant les habilitats de Kirby amb les dels animals ens dona un total de 48 habilitats, una xifra molt espectacular i que ens assegura una diversió contínua durant el desenvolupament de l'aventura. Amb 6 zones a explorar, més de 30 estrelles a trobar i un parell de finals disponibles segons el que fem durant el joc, completar-lo serà un divertidíssim repte. I si se'ns fa curt, sempre podem jugar als minijocs, que ens ofereixen un nou nivell de repte molt més elevat. Com a curiositat, i sabent que del Kirby se'n va fer una sèrie de 100 episodis, aquest joc tanca també l'era de dites animacions, ja que l'anime de la boleta rosa englobava tots els fets ocorreguts dels jocs fins a justament el present Dream Land 3. Arribant a la Nintendo 64 el 24 de març de l'any 2000 i el 22 de juny al territori europeu, el Kirby 64 va ser el primer videojoc de la franquícia que disposava de les tres dimensions com a motor de creació. Però com que l'acció es mostrava per pantalla en format horitzontal, més aviat es podria parlar de 2,5 dimensions. Sent la seqüela directa del Kirby's Dream Land 3, tindrem l'ajuda de tres vells coneguts i conegudes per plantar cara al terrible Dark Matter, antagonista que ja ens acompanyava des del Kirby Dream Land 2. En aquest joc, Kirby tenia el poder de combinar dues habilitats diferents per crear-ne una de nova i molt més poderosa. Va ser l'únic llançament de la franquícia a la Nintendo 64 després que Nintendo va cancel·lar el Kirby Air Ride 64 i el va llançar a GameCube. I si no trobeu l'original, sempre el podeu cercar a la consola virtual de Wii i Wii U, tot i que ara ja està complicada la cosa. Traduït literalment com el laberint dels miralls, aquesta aventura de la boleta rosa va arribar a la Nintendo Game Boy Advance el 15 d'abril del 2004, tot i que Europa va arribar el 18 d'octubre del mateix any, sent el segon joc de la franquícia que rebia la Game Boy Advance després de Malsona Dreamland. Un joc de plataformes molt clàssic i conservador amb la volta de fulla que els nivells no eren lineals, sinó que es podien superar amb l'ordre desitjat pel jugador saltant de mirall en mirall, així una mica com passa al Rayman Legends. Molt maco de jugar i totalment recomanat. Només va sortir oficialment a Game Boy Advance i també a la consola virtual de Wii U. El 2006, la gent de Nintendo i Hall ens van sorprendre amb la seqüela de Kirby i el laberint dels miralls per la Nintendo DS, anomenada Kirby Squeak Squad o, traduït al català, Rosegadors a l'atac. Va ser un títol molt curiós perquè era extremadament conservador pel que fa a la seva prequela de Game Boy Advance, mantenint fins i tot l'estil audiovisual, però amb noves animacions i un control molt més fluid i agradable, afegint fins i tot alguns tocs de la mescla d'habilitats que ja havíem vist al Kirby 64. L'argument, com la resta de videojocs anteriors, era bastant simple, però disposava d'una grandiosa profunditat a nivell jugable, amb gairebé una desena de mons, combats contra enemics finals imprescindibles de la saga i un mode extra que servia com a contrarellotge. A més, s'incorporava una selecció de 4 minijocs a mode de complement que ja s'ha convertit en una incorporació regular a la franquícia. Amb 120 cofres per descobrir, no us penseu que fer el 100% del joc sigui una tasca fàcil, al contrari,
Tindreu per davant moltes hores de joc i moltes curiositats que fan de Squeak Squad una entrega interessantíssima. Si no el podeu aconseguir per la Nintendo DS, també el teniu disponible a la consola virtual de Wii U. Si el teniu, a mode de cloenda, una curiositat, entreu al joc el dia del vostre aniversari perquè us espera una petita gran sorpresa. Després de les seves aventures per la Nintendo 64, no seria fins a finals del 2011 que Kirby rebria una nova entrega principal en una consola de sobretaula amb Kirby's Adventure per a Nintendo Wii. El canvi generacional marcaria la franquícia durant molts anys, tornant a una jugabilitat reminiscent dels Kirby Adventure original de la NES, amb unes habilitats especials definides i un disseny de nivell més bé bidimensional, però replet de novetats i sorpreses, com a de les superhabilitats. Unes millores temporals per certes habilitats, com ara l'espasa o el raig, que permeten destruir part dels nivells i accedir a secrets. Durant l'època de la Wii, Nintendo va posar el focus en el joc multijugador. Kirby i la seva simplicitat en els controls van permetre afegir un mode cooperatiu per jugar fins a 4 persones al llarg de la campanya, permetent així que personatges com el rei de Dede, Meta Knight o Bandana Waddle Dee foren jugables, un fet que en molt poques ocasions s'ha repetit. L'única manera de poder jugar-hi avui en dia és comprant el joc a la eShop de Wii U per 19,99€ o buscant l'original de la Wii en mercats de segona mà. L'1 d'octubre del 2013, Nintendo anunciaria en un Nintendo Direct que la bola rosa tornaria al món portàtil en la Nintendo 3DS, amb Kirby Triple Deluxe, que s'estrenaria al llarg del 2014. Tal com el joc indica, aquesta nova entrega inclou 3 modes de jocs diferents, amb un mode història com els de sempre i 2 minijocs nous, Combats Kirby i Redoble de DDD. El mode principal seguiria amb l'estil que va introduir l'anterior joc, Kirby's Adventure per la Wii, però canviant les superhabilitats per una nova habilitat especial anomenada Hipernova, que permet a Kirby augmentar la seva potència de succió per obrir-se camí a través de 7 mons diferents en una de les aventures més fosques de tota la saga. El podeu trobar en digital a la Nintendo eShop de 3DS per 19,99€ i amb una mica de sort en físic pel mateix preu gràcies a la promoció Nintendo Selects. HAL Laboratory seguiria apostant per la portàtil de Nintendo amb Kirby Planet Robobot, una nova aventura que arribaria a mitjans del 2016. Seguint l'estil de Triple Deluxe, Planet Robobot ens presenta 3 modes diferents de joc, el principal, amb el mode història, contraatac de Meta Knight i els Coliseus, i 2 minijocs nous que també acabarien rebent una versió millorada a la eShop, Team Kirby Clash, que seria Super Kirby Clash, i Kirby 3D Rumble, que passaria a ser Kirby's Blowout Blast. Tant la presentació del joc com la jugabilitat serien més o menys continuistes de Triple Deluxe, però com ja estem acostumats, canviant el focus central del joc, deixant a banda les superhabilitats de Kirby i otorgant-li un mecha per fer joc amb la temàtica industrial de la història i ambientació del joc, equipant a Kirby amb un nou arsenal i habilitats per superar 6 mons diferents i enfrontar-se a un dels enemics més perillosos de tota la saga, el Haltman. Kirby Planet Robobot es pot aconseguir tant en format digital a la eShop de Nintendo 3DS per 39,99€ i amb moltíssima sort en físic per un preu semblant, ja que no va ser reeditat dins el programa Nintendo Selects. L'arribada de Kirby a Nintendo Switch el 2018 va ser sense pena ni glòria. Tot i ser la primera vegada en què Kirby es mostraria en alta resolució, Star Allies es va estrenar en un estat decebedor, amb poc contingut i una dificultat baixa en comparació amb les anteriors entregues. Com el seu nom indica, Kirby Star Allies posaria el focus en el sistema d'aliats i amistats, permetent així al jugador reclutar enemics al llarg de l'aventura, fet interessant per poder jugar en cooperatiu fins a 4 persones, fet que no era possible des de Kirby's Adventure per la Wii. Amb el pas dels mesos, HAL Laboratory i Nintendo anirien actualitzant el joc, afegint més contingut com nous personatges jugables i modes de joc extras, augmentant així el contingut i la dificultat del títol, tot i ser en comptagotes. En qüestió de mesos, el joc s'actualitzaria fins a la versió 4.0, completant així el joc. Kirby Star Allies es pot trobar en format físic i digital a la eShop de Nintendo Switch per 59,99€. També hi ha disponible una demo. Si heu arribat fins aquí i a poc que ja de base coneguéssiu una mica la franquícia, us haureu adonat que el Kirby ha tingut varis videojocs més que se sortien, entre cometes, de la norma i que ens oferien altres experiències de joc molt diferents
però igual de divertides que els de la línia principal. No patiu, que us els hem reunit en dues bateries de vídeos ràpids que us permetran fer una ullada global a absolutament tota la franquícia. I fins aquí el que possiblement hagi estat el primer repàs en català de tota la saga Kirby des dels seus orígens fins a l'actualitat. Esperem que l'hagueu gaudit molt i gràcies a part de tot l'equip de Nintendhype per veure el vídeo. Ha sigut una feina molt satisfactòria que ha unit a molta gent de la comunitat i estem orgullosos i orgulloses del resultat i de la feina feta. No volem marxar, però, sense recordar-vos que si us agrada el que fem, ens podeu seguir a les nostres xarxes, on dia a dia us oferim el millor contingut de Nintendo de la xarxa catalana i d'aquesta forma ajudem a fer créixer el contingut i la cultura en català a nivell digital i de casa nostra. Gràcies i ens veiem per la comunitat. Adeu!